cosa raccontata dalla corda. Estem al carrer Tamarit intentant parar el desnonament del nostre company Tato, que és víctima de la pandèmia i és músic, es va quedar sense feina arrel de tot això, i a diferència de moltes altres propietats, aquesta no ha volgut sentar-se a negociar una rebaixa de lloguer, amb la qual ha decidit agafar la via judicial per executar un desnonament, sense oferir cap tipus d'alternativa ni cap tipus de rebaixa del preu de lloguer. Popular, puguem parar aquest desnonament, tal com n'hem parat ja uns quants durant tot el matí.